Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Temps per la cultura i avui també per la història al Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Volem parlar de cultura i d'història a partir del llegat fotogràfic del nostre convidat d'avui, Josep Ferrer Vilà, més conegut per tothom com a Ferbi aquí a la ciutat de Tarragona. Josep Ferrer, Ferbi, què tal? Bon dia i bon any. Bon dia, igualment. Gràcies per acompanyar-nos. Ell és notícia, o ha estat notícia en les últimes setmanes, perquè és el protagonista, el seu llegat fotogràfic és el protagonista d'un llibre que ha estat, per cert, el més venut aquest Nadal aquí a la ciutat de Tarragona, un llibre amb dos autors, el Francesc Vidal i el Ramon Giné. Tenim el Ramon Giné també, que el podem saludar telemàticament. Ram, bon dia. Hola, bon dia, bon dia. I també, com sempre, en aquest espai de cultura ens acompanya l'Adrià Requesens. Adrià, també, molt bon dia. Bon dia. Primer que res, Ferbi, com estàs? Ja fa 5 anys que vas deixar, entre cometes, la professió. Sí. Fa 5 anys que vas tancar la botiga. En fi, com ho vius? Com estàs vivint aquesta etapa? Bé. Estic... he disfrutat molt, també, durant aquests 5 anys, poguent anar analitzant tot el meu històric fotogràfic que he tingut. Fins ara no he parat d'escanejar, d'anar buscant. M'ho he passat bé. Ja fa 5 anys que vas tancar la botiga que tenies al Cos del Bou, al mateix carrer on vas néixer. Després d'aquests 5 anys, com ha estat la teva vida? No sé si encara enyores obrir la persiana. Home, obrir la persiana no, perquè menys en els moments actuals. Ara, enyoro la fotografia, sí. Enyoro poder sortir de reportatges, que tot i amb això sempre em colo amb algun petit esdeveniment d'alguna cosa molt puntual, però sí que ho enyoro. Uh-huh. I la vida de barri, o la botiga de barri, la botiga de proximitat, aquest contacte amb els clients, que suposo que també eren amics, no? I amb els veïns. Tota aquesta feina, no?, de botiguer, de barri. Home, això sí que ho enlloro. A més, és veritat, no eren clients. Eren amics i pràcticament quasi familiars. Vull dir, hem tingut sort de potser ens ho hem guanyat, no ho sé, però que tothom ens ha acceptat sempre molt bé, i allà on hem anat hem tingut pràcticament una família més. Mm-hmm. Durant 5 dècades vas estar immortalitzant moments diversos de només del barri, sinó també de la ciutat. Com van ser els teus inicis? Com et vas decidir a dedicar-te al món de la fotografia i muntar la botiga? Bueno, el món de la fotografia jo vaig començar com a mecànic, fresador, als 18 anys, i, bueno, 18 no, 16 anys, i el propietari del taller, el seu pare també era molt aficionat, tenia unes plaques de vidre, i un dia parlant, que si la fotografia, que si ens agrada, que si no ens agrada, diu: home, jo tinc una mica de noció de com revelava el meu pare, si vols un dia t'ho ensenyo. I dic: doncs vinga, anem un dissabte a la tarda, quan ho havíem plegat, vam anar cap a casa, al lavabo, vam exagerar tot que no entrés gens de llum, i allí vaig fer els primers pinitos de fotografia, i llavors el gossonet aquest ja va començar en marxa. La teva trajectòria fotogràfica, la teva trajectòria professional, Josep, segurament té com dos grans blocs, no? Un ara te'l comentarà l'Adrià, que és més el de la fotografia familiar, però després també has fet, en fi, moltes fotografies per mitjans periodístics, i per tant has seguit l'actualitat del dia a dia. No sé si d'aquesta etapa o d'aquesta part de la teva feina, no? Doncs això, publicant el Claxon, el diari espanyol, què recordes o quin balanç en fas d'aquesta part, entre cometes, més de ciutat? I de llegat periodístic. A mi la fotografia, m'ha agradat la fotografia, però m'hagués agradat molt poder-me dedicar únic i exclusivament a la fotografia esportiva. Jo disfrutava, quan anava de jovenet al Nàstic, i veure el Canadell, el Chinchilla, el Vallvès, sentats allà al costat de la porteria fent fotos, a mi els ulls se m'anaven, perquè era el que a mi m'agradava. I vaig començar fent fotos amb el Nàstic. Però
Després doncs, vaig continuar amb, perquè clar, allò no n'hi havia prou, mm-hmm. havíem de fer tot lo de més. Que per cert, el que sí que vull recalcar és que no sóc jo sol, he sigut protagonista, però la meva dona ha sigut tant o més que jo dintre de Ferbi. Per què? Què feia? Bueno, ella va ser la que feia tot l'estudi que s'ha fet a Ferbi, l'ha fet ella. I després el meu fill petit, que també va seguir, però després ho va deixar. Però vull dir, l'estudi jo pràcticament no m'ha agradat. Allò del posa't així, posa't aixà, no. A mi m'ha agradat molt més la instantània de la fotografia. Un estudi per on han passat milers de nens. De fet, a Ferbi es coneixia com els fotògrafs dels nens de Tarragona, perquè molts feien els seus reportatges de comunió, jo sóc un dels casos, però també vau fer una campanya de Nadal on vau recollir la fotografia de molts nens i nenes de la ciutat. En aquest sentit, també us haureu trobat que heu fotografiat nens que després també heu fotografiat en bodes, o sigui, els heu vist créixer d'alguna manera. Sí, i a més, vull dir, hem tingut una generació, o sigui, hem inclús fet tres generacions. I amb l'ús que m'estaves comentant dels fotografies, això va ser una iniciativa de dir per promocionar l'estudi, perquè del 65 al 76 no teníem estudi. I llavors vam canviar de botiga, vam passar al davant, sempre no ens hem mogut del cos del bou, i allí vam poder fer estudi. I per promocionar l'estudi vam fer una campanya de Nadal en la que amb el retall de Claxon els hi regalàvem una foto de 13x18 de color. I, home, el primer any no va haver tindre certa acceptació, però hi va haver un any que van passar més de 1.000 famílies, no 1.000 nens, 1.000 famílies, que vol dir bastants nens. Déu-n'hi-do. El llegat fotogràfic del Josep Ferrer Vilà, com dèiem al principi, s'ha recollit en un llibre que es va presentar aquest passat mes de desembre, que ha estat un èxit de vendes. De fet, em sembla que totes les unitats, tots els exemplars estan exhaurits. El Ram Giner, el que ja saludàvem, és un dels autors. Amb el Rafael Vidal, en fi, han fet aquest llibre titulat Fotos Ferbi, Tarragona, 1965-2015. Ram, com va sorgir la idea de fer aquest llibre? Doncs va sorgir a través de l'amistat que jo tinc amb el Pep i la seva família, evidentment amb tots, que quan ell va dir que tancava la botiga, el Rafael i jo som inquiets del que és la història propera de la ciutat de Tarragona, no la gran història en mayúscules, que sempre he dit que per això hi ha gent que fa la història dels romans i el que sigui, sinó la història més propera, no? I d'alguna manera li vaig plantejar amb el Rafael, dic, escolta, amb el Pep tanca, el Ferbi tanca, que sembla si li diem de revisar tot el que és l'arxiu fotogràfic i intentar trobar fotografies per intentar també fer una publicació. El Rafael va pujar el carro rapidíssimament, vaig parlar amb el Pep. El Pep me va dir que ell era més de fotografies socials que de coses que podien interessar a el que és el global de la ciutat, doncs possiblement no en tenia, i jo li vaig dir doncs que bueno, ja ho miraríem. De veritat és que quan jo li vaig dir bueno, ja ho mirarem, tampoc vaig ser massa conscient de la magnitud del desastre que teníem davant. I quan dic desastre, dic carinyosament, no? No era conscient del milió de negatius que tenia el Pep, sense parlar de les fotos digitals, només analògiques. Així va sortir, van començar a rascar, van començar a trobar petits tresors i a partir d'aquí doncs, van començar a fer l'inventari del seu arxiu i fins avui. I finalment, quantes fotografies inclou el llibre? Com ha estat, sobretot, la tasca d'escollir quines s'entren en la publicació? Com les heu classificat? Com ha estat tota la tasca? Sí, la tasca va ser mirar rodet per rodet. Ell tenia unes caixes numerades als rodets, que en principi amb el Pep, si no ens va demanar 50 vegades disculpes, no ho va fer mai, perquè li sabia molt de greu no tindre d'alguna manera registrat què era aquell rodet, però ell tenia una classificació que era l'ordinal, no? És una classificació. I el que vam fer és mirar rodets que es poguessin donar alguna pista d'algun acte, d'alguna activitat esportiva del que fossin capaços de, a través de meroteques i altres documentacions, localitzar quina data era aquella. I a partir d'aquí anàvem d'alguna forma aleatòria, de tant en tant anàvem mirant aquests rodets que sonava una pista i situar-les en una data. A partir d'aquesta data, la cronologia era molt fàcil, no? Començava per Reis, Carnestoltes, Setmana Santa, Comunions, Sant Roc, Sant Magí, Santa Tecla, l'octubre no sé què, Tots Sants, per dir alguna cosa, i Nadal. I una altra vegada, Reis un altre cop. Per tant, teníem el cicle de l'any i
això ens va servir molt per situar les fotos dintre del seu any i el seu mes. El dia no, el dia és més complicat, no? Però sí dintre del seu any i el seu mes. I a partir d'aquí, a partir d'un negatiu que vèiem que tenia una possibilitat, l'escanejàvem tot el rodet i ens dedicàvem a investigar què era, on era aquella, on havia fet aquelles fotografies, si el Pep no se'n recordava, qui era la gent que sortia aquelles fotografies i per què estaven amb aquella fotografia. Aquestes eren les tres qüestions, no? El lloc, el per què i qui. I així ho vam fer, vull dir, res més. I de cada rodet traiem la fotografia més significativa, perquè evidentment era impossible publicar totes les fotografies interessants. Al final s'han publicat 893 fotografies, quasi 900, i molt significatives. I són aquelles fotografies que per nosaltres, quan dic nosaltres és el Rafel, el Pep i jo mateix, ens han semblat més especials. Evidentment, dels quasi 900 fotografies, totes són inèdites, no s'havien publicat abans a cap mitjà, i per tant això li dona un valor afegit, no? I en buscar la fotografia singular, més d'una vegada ho he dit, de fotos en té, bueno, doncs un milió, no? Està clar. Però de castells, doncs té el primer 4 de 8 que va fer, m'ho invento, la jove davant de l'Ajuntament. Això no ens interessa per res. El que ens interessava era el Pilar de Santa Tecla, el dia de la Mercè, millor dit, baixant, caminant, i el Xaneta, en lloc d'estar en la típica posició, doncs sentat a collibè. I hem buscat la primera, el drac de Sant Roc, doncs amb l'estructura metàl·lica i amb dues pilotes de tennis als ulls. Hem buscat aquestes fotos més singulars, no? El Sant Sopar dels Marejans, doncs que van baixar un dia i van fer un Sant Sopar, tots rectes, totes les escenes rectes, no? Hem buscat les fotos més singulars. Així va anar. I llavors, per agrupar-les, d'alguna manera, hi havia la possibilitat de fer-les cronològicament, amb el qual es perdien per dintre el llibre, o fer-les, com ho va fer al final, per temàticament. I ja s'hem acollit per temes, no? Urbanisme, comerços, esport. Hi ha un apartat especial pel nàstic, dintre de l'esport, castells, no sé, infinitat de capítols així. I tu, Josep, com vas rebre primer la proposta, quan te la fan el Rafael i el Ram, i com has viscut tot aquest procés tan complex que ara ens comentava el Ram? Bueno, jo quan el Ramon m'ho va dir, per fer això, li vaig dir bueno, el que ell ha dit, vull dir, jo no tinc, no sé, sempre m'he semblat que no tenia prou tema per poder fer una cosa d'aquestes de la magnitud que tinc un, perquè hi ha que veure la magnitud que tinc. Però què vols dir? Que pensaves que no era prou interessant o no era de prou qualitat? Sí, jo la veritat és que no m'he sentit mai, sempre he sigut potser massa modest, vull dir, no he fet una cosa, però no m'ha semblat que deia, ostres, això és... I quan ell ho va dir, dic, home, jo no em veig en poder tindre una cosa per poder fer. I em va dir, bueno, això ho hem de dir nosaltres, tu ens deixes revisar i ja veurem això, tu no has de dir res, si ens interessa ja ho mirarem, i bueno, pel que he vist, hi ha hagut tema. S'ho han mirat bé, eh? Sí. I com valores el resultat i quins inputs heu estat recollint ja de la gent que ha adquirit el llibre? Home, jo mai m'hagués arribat a sentir els elogis que he arribat a sentir durant aquest temps. Vull dir, la veritat és que n'estic molt, molt, molt satisfet del ressò que ha tingut, i l'única pena que potser tenim és que hem fet curt, perquè jo rebo trucades a casa demanant-me a veure xiquets, jo no hi puc fer res. Això, en tot cas, haurem d'anar un dia a l'editorial a veure si els apretem una mica i poden fer, perquè vull dir, si no n'he tingut 25 o 30... però, clar, no n'hi ha. Deies que tenies la sensació de que no era prou, les teves fotografies eren prou per un llibre. Amb aquest llibre et sents com ara més estimat i més reconegut per la ciutat? És una mica el reconeixement que Tarragona li devia al Ferbi? Bueno, jo no sé si li devia al Ferbi, que estic molt reconegut, sí. Estem molt orgullosos d'haver pogut, no sé, fer un, encara que sigui aquest granet d'arena, i tindre un arxiu que, vull dir, que per tot Tarragona, sí que és veritat que no el pot tindre tothom, però, vull dir, ens donem com a satisfet la labor que hem fet, perquè hi ha que agrair la labor que ha fet el Rafael Vidal i el Ramon Giné, perquè és extraordinari. Vull dir, jo sé la feina que han tingut en poder localitzar tot això.
Comentaves abans que, tot i tenir la botiga tancada, no tenies el coquet de seguir-la obrint, però sí de fer fotografies. No has tornat a fer fotografies? Perquè suposo que la càmera la continua mantenint. Sí, sí. Jo, bueno, jo vaig dir el dia de la presentació tres coses que sempre he sentit. Ha sigut el Nàstic, la Setmana Santa i Sant Roc, les festes de Sant Roc. I vaig dir que mentre el cuerpo aguante, que diuen, Setmana Santa i Sant Roc el aniré immortalitzant. També formes part de l'Associació Cultural del Barri. Sí, sóc el president. Per això dic. Sí, no formo part. També estic molt satisfet de la labor que s'està fent per les festes de Sant Roc. Mm-hmm. Ram, acabem amb tu. Ara, com deia l'Adrià, el llibre s'ha esgotat. El Ferbi deia, ja m'agradaria a veure si podem fer alguna segona edició. Més enllà de que es pugui fer una segona edició, no? N'esteu especialment satisfets, el Rafael i tu? Sí, sí, estem especialment satisfets, sí, sí. I sorpresos? No. Jo amb això penso diferent que el Josep, no? El Josep feia una fotografia i ja estava. I nosaltres li hem donat una segona lectura a la seva fotografia, no? Jo poso, per exemple, un exemple molt clar sempre, els 10 anys del Vespa Club, pujant del carrer Sant Agustí, i va fotografiar les vespes. Però nosaltres no hem mirat les vespes, hem mirat els comerços que hi ha darrere a les vespes, a la vorera. I a partir d'allí hem sigut capaços de localitzar doncs, comerços, evidentment, desapareguts. Però sorpresos per l'acceptació, no, jo crec que és d'agrair, evidentment, estem molt, molt contents per l'acceptació que ha tingut a la ciutat el llibre del Ferbi, però quan surt tantes persones amb un llibre, surten quasi 4.000 persones referenciades i indexades, jo diria quasi que ho has de fer molt malament però no tindre un èxit, no? Tant de bo poguéssim fer com hi fèiem les fotografies, que anava algú i deia, necessito dos còpies més, dos minuts, dos còpies més, i l'home prenia les fotografies. Tant de bo poguéssim fer nosaltres el mateix, necessito 20 llibres, espera't 20 minuts, té 20 llibres i te'l prens, no? No és així. Jo crec que una segona edició no és impossible fer-la amb la qualitat que han fet aquesta primera edició. La primera edició, la qualitat és extraordinària. És un llibre de regal i de consulta total, no? Però una segona edició jo crec que no es farà, per problema econòmic, no per res més. Per problema econòmic, perquè sortiria car, el llibre sortiria més car del que és ara, perquè evidentment ara, si mireu el llibre, hem tingut alguna aportació, no? La Fundació Mutu Catalana, l'Ajuntament de Tarragona, la Diputació de Tarragona, el Port, que es va fer una precompra. Sense això no podem fer una segona edició, està claríssim. Sí, perquè està clar que a més el llibre és de molta qualitat i per tant té un preu i també té un cost. Escolta, Ram, acabem, perquè hem de recordar que el Ram Giné i el Rafael Vidal són els promotors de la pàgina de Facebook Tarragona Antiga, i ja que parlem d'aquest llibre també de 50 anys de trajectòria del Ferbi, la pàgina de Facebook ja fa més de 10 anys que va en funcionament. Com us va tota l'aportació també que feu d'imatges antigues, d'imatges d'arxiu que aneu publicant? Li queda molta corda al Tarragona Antiga? Sí, Ricard, li queda corda, perquè tenim molts col·laboradors que ens deixen les seves fotografies particulars, no? Les seves fotografies familiars, la que sempre hi ha a la caixa de cartró, no? Per dir una manera, i això és el que li dona la xitxa bonica a el que és Tarragona Antiga. També la vam fer servir per localitzar fotografies o informació de fotografies del Ferbi, que érem incapaços de trucar a la porta dient, érem incapaços. Al final la penjàvem a Tarragona Antiga i dèiem, avui necessitem la vostra col·laboració, necessitem si algú sap els noms d'algú i tal. I te sortia una xica de Múrcia que hi havia el seu pare amb aquella foto, que allò era la reunió de farmacèutics de no sé què, no? Quedaves una miqueta al·lucinats i a partir d'aquí estiraves el fil i trobaves tot. Tarragona Antiga té temps, té tralla per publicar més, no? Ara hi ha unes 27 o 20 i pico, no? 22 o 23 mil seguidors. I de documents jo crec que n'hi ha ara així a bota pronto uns 18 mil, no? La por que tenim és que això es perdi un dia, que el Facebook pel que sigui deixi de funcionar o que depenem de tercers, no? Alguna vegada hem parlat de passar-ho a pàgina web i controlar-ho nosaltres, però clar, la feina és mortal, no? Hauria d'entrar, no sé, en la col·laboració de l'URB o una universitat gran, que ells ens ajudessin a fer aquesta migració del que és el Facebook a una web. Però avui per avui és impossible. Però ho heu plantejat formalment, això que comentes? No, formalment no ho hem plantejat. Uh-huh. I també hem plantejat alguna vegada fer un llibre tipus Ferbi i els beneficis fer els socials, no? A la Creu Roja o a Càritas o alguna cosa, i publicar llibres, un llibre amb les millors fotos o les fotos més singulars de Tarragona Antiga, no?
també ho hem fet, ho hem parlat moltes vegades, però és que la feina és molt important, fer això. La feina és molt dura, en fet. Sí. Partiríem a la base que a Tarragona Antiga ja tenim la informació, que això és molt, és el tot, no? Seria d'alguna forma fer un puzzle i ordenar d'alguna manera, però és molta feina. Molta feina? I després, editar-lo, clar, editar-lo. És fàcil escriure un llibre, però publicar-lo és més difícil. És molta feina, però d'idees ja veiem que no us en falten. No, tenim temps, per això tenim temps. Ja diuen els jubilats, pensen a vegades. No és que facin moltes coses, però pensem. Ram Giner, moltes gràcies per atendre'ns a la sintonia del Tarragona 100%, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Felicitats per aquest llibre de tanta qualitat, a tu i al Rafael, i també felicitats per tota la feina que feu a través de la pàgina de Facebook de Tarragona Antiga. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos als vostres espais. Gràcies. Gràcies al Ram Giner i Josep, també moltes gràcies a tu, moltes felicitats, l'enhorabona, el nostre reconeixement també per aquesta feina fantàstica que queda plasmada, no? Ja per sempre en un llibre que sempre suposo que sí. És molta alegria. Per nosaltres sí, i moltes gràcies a vosaltres pel ressò que heu fet. Molt bé, doncs no podem dir a la gent que compri el llibre perquè no el trobarà, però en tot cas que quedi constància de la feina del Ferbi, la feina de 50 anys del Ferbi, la feina del Rafael i del Ram amb tota aquesta producció i selecció de fotografies que hem explicat i que s'han vist plasmades en aquest llibre. Adrià Recasens, també moltes gràcies. Gràcies. Temps de cultura i avui també temps d'història parlant d'aquest llibre de 50 anys de trajectòria de Josep Ferrer Vila, el Ferbi, aquí a la sintonia del Tarragona 100%.